Bé, doncs, bona tarda. Suposo que por alusiones em toca parlar. Moltes coses a dir, no les diré totes ara. Després tenim una xerrada amb la Rosa Vergés i l'Octavi Martí, però a continuació intervindrà la consellera, amb la qual doncs, també hi ha una llarga història que no vull deixar de banda, però abans que res volia donar les gràcies a l'equip, a l'ISEC, a tota la gent que heu estat còmplices doncs, d'aquests 14 anys. I còmplices vull dir no només els que hem treballat junts des de dintre de la casa, des de la institució, sinó des d'altres institucions, des d'altres equipaments, des d'altres fins i tot organitzacions internacionals, cineastes doncs, que han vingut aquí amb absoluta complicitat, i evidentment el públic, és a dir, jo crec que si ens ho hem passat bé, ens ho hem passat bé tots, i això era les ganes de compartir-ho, i avui és el dia, doncs, en certa forma, celebrar-ho, no? Ja en parlarem després, perquè insisteixo que hi ha moltes coses a dir. Abans que res, voldria agrair i felicitar els músics. És un privilegi tenir el Maurici Vilavecchia i l'Horacio Fumero. Amb el Maurici ens coneixem de fa molt temps. Amb l'Horacio no ens coneixem personalment, però a mi m'agrada el jazz i sé perfectament qui és i com toca. I bé, les dues peces que han tocat també tenen la seva història. D'una banda, El tercer hombre, Orson Welles, i en tornarem a parlar. Ja sabeu que és un tema recurrent, ho sento. I d'altra banda, doncs, Nino Rota. I Nino Rota té dos... Nino Rota i Amarcord tenen dos connotacions molt especials per mi. De fet, una és quan vam organitzar, i la Natàlia Garriga també estava en el mateix vaixell en aquell moment, quan vam organitzar el Congrés de la FIAF, una de les implicacions era que el dia de la inauguració s'havia d'oferir algun tipus d'actuació festiva, la cerimònia d'inauguració, vam fer als jardins de Pedralbes, i clar, havia de ser algo que integrés la cultura pròpia del país i el cinema. I això en aquest país és complicadet, eh? No és fàcil, no és immediat per a una comunitat internacional d'arxivers, de filmoteques, no? I va aparèixer miraculosament doncs, una cobla que amb instruments de sardana de cobla tocava música de Nino Rota. I la combinació va ser molt original i va ser celebrada des dels taiwanesos fins als alemanys, passant pels bolivians i els sud-africans. És a dir, era una fórmula infal·lible, com també ho ha estat avui. Però hi ha un altre motiu també molt personal, que és que si vaig pensar en Amarcord, és per un vídeo que va gravar la Rosa Vergés, que després també apareixerà per aquí, del Maurici, a la terrassa de casa seva, amb un pati interior de l'Eixample. Aquí hi ha per tots, Maurici? I tocava aquesta peça amb el seu acordeó, perquè dintre del pati de veïns hi havia una infermera que treballava amb una UCI en el moment de la Covid i del confinament, no? I aleshores, l'homenatge veïnal era interpretar aquesta peça, i a continuació sortien els veïns als balcons i aplaudien, no? I això, doncs, en aquests moments que tot era per comunicacions, doncs, em va arribar via la Rosa i em va quedar gravat al cap, no? I quan em van dir, què fem? Fem Amarcord, no? Fem Amarcord per Nino Rota, per Fellini, per la Covid, per la infermera, pel Maurici, pels arxivers i per la cobla, no? Aleshores, lligava tot plegat, no? I ja que parlem de música, tampoc volia deixar de banda un detall que està a l'altra punta de l'escenari, que són unes roses, unes flors, que abans de començar la sessió m'ha regalat l'Ofèlia Pineda. L'Ofèlia Pineda és la filla del Joan Pineda. I el Joan Pineda forma part d'aquesta casa, de la filmoteca anterior i del que vingui. Avui no hi ha piano, hi ha acordeó i contrabaix, però sobre el piano del Pineda hi ha les roses de l'Ofèlia.
I com que em començo a emocionar i los hombres duros no bailan, i ja parlarem després d'altres coses, doncs jo crec que és el moment de passar-li la paraula a Natàlia Garriga, consellera de Cultura, i que està aquí no només pel seu càrrec polític en aquests moments, sinó doncs, per una amistat que va començar també al voltant de... Encara no d'aquesta casa, perquè aquesta casa és una ruïna. No expliquis gaire, que no em deixarà res. Molt bé. Doncs no explico gaire, però d'això fa aquests 14 anys. I per tant, doncs, ja us ho explicarà ella, ja que no m'ho deixa explicar a mi, i la consellera encara mana. Moltes gràcies, fins ara, i li passo la paraula a la consellera. Doncs molt bona tarda a tothom. Sí, és que ja sé quan l'Esteve parla abans que jo, a vegades ja no ens queda gaire cosa per dir. L'Esteve em va demanar que fes unes paraules així al començament. Amb l'Esteve ara ell ho deia, no? Ens vam conèixer el 2010. Jo formava part de la comissió de selecció del nou director de la Filmoteca, amb la Rosa Vergés, que també la tenim aquí, i amb molta altra gent. I avui que ja plega, doncs us he de dir que no ens va costar molt de decidir, perquè era un gran candidat. Oi, Rosa? Us he de confessar, molts ja ho sabeu, que conèixer l'Esteve o que es deixi conèixer i entrar en un dels seus cercles propers costa. Aquests dies a l'Esteve li han fet moltíssimes entrevistes, però diumenge al País, el Jacinto Antón, em va fer un regal. Ell deia, segurament no ho heu llegit gairebé tots, però jo us ho llegeixo. Riambau no és un home particularment expressiu, més Bergman que Douglas Sirk, i no diguem Jerry Lewis. Però és, evidentment, i commou, la càrrega emocional que arrossega. Vaig trobar que era una descripció molt encertada i que a mi no em calia afegir gaire més. De fet, vaig somriure una estona a casa quan ho llegia pensant alhora en Jerry Lewis i a l'Esteve Riambau. Doncs això, ens vam conèixer quan van començar les obres d'aquesta nova seu. Es començaven a entreveure l'edifici que va arribar l'Esteve. I no us ho tornaré a explicar perquè en realitat alguns m'ho heu sentit dir moltes vegades. Però tot el que va comportar aquesta obra, en un moment de crisi econòmica, va ser un repte dia rere dia. La seu d'aquí al Raval i la nova seu del Centre de Conservació i Restauració, que ens va portar tants maldecaps, oi Mariona? Però evidentment tota aquesta convivència també va fer que la nostra relació cada cop fos més estreta i em permetés conèixer les persones que més estima, també, a la Irene, els dos fills, sobretot el Xavi, moltíssim. I crec que ens hem fet bons amics, tant amb el Xavi com amb l'Esteve. La Filmoteca es va inaugurar el 2012, ara ho veieu. Recordeu que quan l'Esteve va arribar, les projeccions es feien a l'Aquitània, de fet hem vist ara alguna imatge, la biblioteca era Santa Madrona, i l'arxiu a l'edifici de la Campana. Per tant, ho teníem tot ben dispers. I en aquests moments, ara, tenim un equipament nacional com aquest País mereix. L'Esteve ha sabut crear tota una comunitat des del públic més cinèfil a tots els cineastes que han passat durant tots aquests anys per aquestes sales. Hem vist quin nivell de cineastes que hem estat veient en aquests moments. També la gent del barri i tots els nens i nenes i nois i noies que descobreixen el meravellós món del cinema aquí en aquestes sales. I ara tenim al Parlament, ens ha faltat molt poc, molt poc, molt poc, per aprovar-la, la llei de l'Institut de la Filmoteca de Catalunya. Perquè, com diu l'Esteve, la Filmoteca ja és major d'edat i necessita emancipar-se. Per tant, jo crec que un excel·lent trajecte, uns anys de feina intensa, de compromís, de perseverança i de transformació que deixa un llistó molt alt. Ha sigut una gran casualitat o potser l'atzar, però la vida m'ha fet compartir l'inici i el final del pas de l'Esteve pel Departament de Cultura. Per tant, ara m'agradaria adreçar-te unes paraules des de les dues vessants. Esteve, tot i sabent que marxes, però no seràs lluny perquè et seguirem veient aquí, a la Chomón i a la Laia, que és casa teva. Però com a Natàlia, vull donar-te les gràcies per fer-me conèixer i aprofundir en la màgia del cinema i sobretot per dir-me tantes vegades que no té sentit preservar si no és per projectar i difondre i, per tant, perquè el nostre patrimoni arribi a tothom. I com a consellera i en nom del govern,
moltíssimes gràcies per aquests 14 anys de dedicació ingent a aquesta institució. Pots marxar molt satisfet de la feina feta deixant la Filmoteca a nivell de gran equipament nacional i amb un gran reconeixement internacional. Moltíssimes gràcies, Esteve. Hem de seguir o ja? Bé, doncs, gràcies. El del faristol no estava previst, quan jo no controlo passen aquestes coses, però, vaja, ja ens en sortirem. El que estava previst a continuació, si és que és així, jo pujo a la taula, m'acompanyaran dues persones molt properes, hi ha molta gent a la sala que podríem invertir-ho, uns quants quedar-se aquí, la resta tots junts aquí baix, però era difícil triar entre tot l'equip, entre el director precedent, que el tinc per aquí, el Roc Villas, el director successor, Pablo Laparra, que començarà dilluns, però he triat a dues persones que han estat durant tota aquesta trajectòria. Com veieu en el muntatge aquest que m'han preparat, que tampoc jo sabia res, però el que és... sobretot era sigut una sessió de perruqueria. Jo cada vegada tenia menys cabell i més blanc. I anaven sortint una sèrie de senyors. Doncs qui és aquest senyor que es diu Marco Bellocchio al costat del Riambau? Qui és aquest senyor que es diu Terry Gilliam al costat del Riambau? Etcètera. És una mica, no sé, abusiu, no? Però, vaja, bé, s'agraeix i ha sigut així. Ha sigut així i el que més plaer em proporciona és que molts d'aquests convidats, moltes d'aquestes sessions, les hem compartit amb molts dels que esteu aquí, no? I aquests dies que no he parat de fer entrevistes, doncs, alguna vegada ho he dit, no? O sigui, quan algú d'aquí digui jo vaig estar a la sessió de 9 hores del Bellatar, o jo vaig veure cantar a la Hannah Shigula, o jo vaig veure el Jean-Pierre Léaud que baixava per aquí i tota la sala va plena, doncs serà la gran satisfacció dins d'aquesta feina compartida, no? Per mi la paraula complicitat i compartir formen part de la feina feta aquests anys en aquesta casa. També em diuen, a partir d'ara faràs el que vulguis i tu passaràs molt bé. Dic, no, dic, si el que vulgui, passar-m'ho bé, ja ho feia fins ara i a sobre em pagaven. Per tant, ara haurem de fer altres coses, però intentant que sigui el més semblant possible. Però bé, no m'allargo més i ja dic que podria començar a dir noms i l'equip i les caps d'unitat i la família i els amics i gent que ens coneixem de fa moltíssims anys i gent molt propera i tot plegat, però ja sabeu que sóc de, com deia el diari, sóc, com deia, hermètic o poc comunicatiu o poc expressiu, etc. En fi, cadascú fa el que pot i fa el que sap i jo he fet el millor que he pogut. I, per tant, res millor que dos còmplices de tot aquest període, l'Octavi i la Rosa. Jo la Rosa ja fa anys que li dic, el dia que jo em mori de debò i no com avui, m'organitzes el funeral, perquè ho fas molt bé, aquestes coses. Per tant, doncs, com que no és un funeral, però organitza igual de bé, Rosa i Octavi, on stage. Gràcies. Em sento com si presentés una pel·li amb el Ken Loach al costat, però no. I tampoc, i avui tampoc caldrà traduir, o sigui que... La pel·lícula... Menys feina. Escolta'm, ja que has començat amb això, amb que deies cada cop menys cabells i més blancs, i recordo precisament un dels temes inicials que quan vaig arribar em vas dir, a veure, n'he estat parlant amb la gent de la Cinemateca Francesa i ells tenen una obsessió que és hem de lluitar contra els cabells blancs. Bé, nosaltres hem aconseguit tenir-los blancs, això sí, però la idea era havíem d'aconseguir rejuvenir el públic de la Cinemateca, de les filmoteques, havia d'aconseguir rejuvenir-se. Penses que això ha funcionat, que ens hem quedat a mig camí, com que, quina valoració em faries d'això? Home, jo crec que amb 14 anys el capítol d'altes i baixes ha variat, això és llei de vida. Això ho va dir Serge Toubiana, l'anterior director de la Cinemateca,
i va dir textualment «Il faut faire la guerre aux cheveux blancs». S'ha de fer la guerra als cabells blancs, no? I tots dos teníem el cabell blanc ja llavors. Però és cert, no?, que un dels tòpics de les filmoteques és que és un lloc per gent gran, i cosa que no és del tot certa, o almenys hem lluitat molt perquè no fos així, no? I la prova és que a l'aula de cinema hi ha molta gent jove, i posaré l'exemple de dues sessions molt, molt recents. Abans esmentava la sessió de Bellatar amb 70 Tango, i abans de començar, Bellatar, dirigint-se a la platea, va dir, diu, em fa especial il·lusió, això per veure una pel·lícula de 7 hores i mitja, eh? Diu, em fa especial il·lusió, diu, que la majoria dels que esteu en aquesta sala no havíeu nascut quan jo vaig fer aquesta pel·lícula fa 30 anys, no? El qual vol dir rejuveniment. I l'altre dia, perquè fa 15 dies, Annie Ernaux, Premi Nobel de Literatura, 82 anys, coautora d'una pel·lícula estupenda amb el seu fill sobre records familiars gravats amb Super 8, doncs també la sala estava encara més plena que avui, no quedava ni una butaca, i hi havia un públic molt nombrós, i bàsicament eren noies molt joves, noies. I li vaig comentar, i em va dir, ser mon públic. Aleshores, mon públic doncs també és un públic jove, i per tant jo crec que, si no la guerra, unes quantes batalles als cabells blancs les hem guanyat. Perquè tu penses que qui va a la Filmoteca sap on va? Espero que sí, bueno, espero que sí. Si no, no torna. No torna. La ubicació al Raval el converteix en un cine de barri, un cinema d'estiu, un cinema per nens, Primer ho va convertir en una mena de maledicció o d'amenaça o de sinònim de Sodoma i Gomorra. I ho dic sincerament, és a dir, l'Octavi era. Vam rebre una sèrie de missatges absolutament apocalíptics dient-nos sí. Haureu de posar protecció policíaca al sortir de les sessions de la nit. L'última fila, amb perdó, estarà plena de pajilleres, textualment. Hi havia un titular d'un diari important de Barcelona que deia ni l'Institut de les Lletres Catalanes, que llavors estaven aquí davant, ni la Filmoteca, això 15 dies després d'inaugurar, diu, cap de les dues institucions ha aconseguit erradicar la prostitució del Raval. Dius, home, és que si ho aconseguim en 15 dies, no era un article en un diari de Barcelona, era portada del New York Times, és a dir, munti una Filmoteca i erradicarà la prostitució, no? I bé, l'altre dia li comentava amb un dels col·laboradors d'aquest diari, no va ser ell, el de l'article, i està per aquí, però aquest article el tinc retallat, evidentment, perquè és que era això, no? Per sort, i ho dic sincerament, per sort no va passar res. Si arriba a passar qualsevol tipus d'incident social durant el primer any, estaríem morts, directament morts. No va passar el primer any, no va passar el segon, i no ha passat en 12 anys que portem en aquest barri. I al contrari, la relació amb el barri ha estat excel·lent. Que algú li hagin robat el mòbil, oi, Jordi? Que un altre hagi tingut algun dia algun petit incident desagradable, és propi del barri, però no de la Filmoteca, i dintre de la Filmoteca no la tenim blindada, no tenim franctiradors, no ha passat absolutament res. I això és la millor senyal de normalitat, d'integració i de que la Filmoteca doncs, és un equipament per venir. I la gent del barri ha vingut a veure pel·lícules? La gent del barri ha vingut. Nosaltres, jo vaig dir des del principi el mateix, és a dir, no, els problemes del barri són molt grans i nosaltres no estem aquí per arreglar-los. Estem aquí per contribuir a ajudar a la gent que té la responsabilitat social i política d'ajudar-los. I això és el que hem fet, a través de contactes amb escoles, amb instituts, amb associacions, etc. Vam caure al principi amb l'errada molt ingènua de dir si passem pel·lícules de Bollywood vindran tots els pakistanesos del barri. No és veritat. No és veritat. Els pakistanesos del barri venen quan els porta gent del barri de la seva confiança. I recordo una sessió privada que van llogar a la sala uns sics de Cachemira per fer una sessió sobre la independència de Cachemira, i estava la sala plena de sics amb el turban i el punyal penjat de la cintura per veure la pel·lícula de la independència de Cachemira, no? Aleshores sí que venen, no?
Però, si no, doncs ve qui vol, i també ho he explicat mil vegades, perquè per mi és la millor senyal d'integració el dia que una de les prostitutes habituals que treballava aquí a la cantonada va venir i va comprar una entrada per veure Mama Roma de Pasolini. Això és integració. Lo de més són punyetes. Lo de més són... Gràcies. A més del barri, us heu relacionat amb la ciutat, no? Sí, de tota manera, per exemple, el que és la relació amb la ciutat o amb, té molt que veure també l'haver intentat trobar una bona relació, un bon contacte amb institucions importants de la... És a dir, penso que en el cas concret es va obrir, els contactes es van obrir amb el MNAC, però després s'ha anat ampliant, i això també permet, diguéssim, a veure, el cinema que té aquest caràcter vampíric, que s'alimenta de totes les arts, xarrupa del teatre, xarrupa de la dansa, xarrupa de la pintura, xarrupa de tot, de la música, òbviament, convidar a totes aquestes institucions culturals a que participessin també en coses que es feien a la Filmoteca. També ens ha ajudat, no?, que la Filmoteca a crear aquesta xarxa i aquesta bona relació i aquesta integració, diguéssim, a la ciutat. No? Mm-hmm. Per mi una paraula bàsica... Bueno, aquí hi ha una trampa, perquè aquí l'amic Octavi també va ser còmplice de 8 anys de feina, i per tant ho sap molt bé, i la Rosa no estava dintre, però l'hi explicava molt sovint. No? Jo crec que la paraula aquesta de complicitat és bàsica, no? I hem utilitzat des del principi aquesta capacitat del cinema justament per relacionar-nos amb altres arts, amb altres institucions, amb altres implicacions socials, i això ens ha permet dialogar amb molta gent, sempre des d'aquesta idea de la complicitat i de la col·laboració. També hi ha aquí representants de festivals o de consolats, etc. I sempre l'entrada del diàleg és: no, nosaltres no donem res, nosaltres compartim i busquem complicitat, no? I gràcies a això hem aconseguit grans fites. Molts d'aquests cineastes no haurien vingut si no arriba a ser, doncs, per aquestes complicitats. Molts dels cicles, darrere Bellatar hi havia 5 o 6 institucions implicades, l'Anny Arnaud exactament el mateix, no? Però el fet d'oferir, doncs, aquesta sala, una bona projecció, gràcies companys de cabina, oferir aquest espai, aquest públic, és a dir, tots aquests cineastes han vingut sense cobrar res, només les despeses del viatge, i s'han sentit com a casa, perquè parlem el mateix idioma, perquè saben que aquí, doncs, conservem i tractem bé el cinema. Saben que el públic és un públic que està a l'alçada, que coneix la seva obra, i això, amb un cineasta que està acostumat a moure's per aquests camins, doncs, d'anar a festivals a vendre la pel·lícula, que li donguin un premi, que després de vegades queda oblidat a l'hotel, etc., doncs venir a una Filmoteca té un valor afegit, no? I això és el que hem intentat. En aquesta etapa heu aconseguit, a més, que donar una dimensió internacional en aquesta Filmoteca, perquè ha vingut molta gent molt important. Com dius, ells s'han sentit davant d'un públic interessat i els ha agradat. I en el teu cas, o sigui, els coneixies per les seves pel·lícules i has conegut gent molt interessant també. Has tingut sorpreses? Has fet amics? Ha hagut de tot. Jo tenia amics i, doncs, els amics, doncs, sempre se'ls convida a casa teva, i alguns han vingut diverses vegades. D'altres eren amics d'amics, i tinc aquí la Teresa, doncs, que ens va portar de la mà a Terry Gilliam. I aleshores d'altres han sigut amics a partir de venir aquí, o alguns han vingut perquè jo era amic d'amics seus. El cas de Kaurismäki, per exemple, jo no el coneixia de res, però jo era molt amic de Peter von Bach, que era el seu soci en el Festival de Sodankylä, que havia intervingut en algunes de les seves pel·lícules. Peter va morir d'un càncer massa aviat, i jo vaig voler fer-li un homenatge, i vaig pensar qui millor que aquí Kaurismäki per parlar de Peter von Bach. I quan vaig contactar amb Kaurismäki, ell em va dir, diu, per mi no hauria vingut, diu, pel Peter sí.
Diu, i si tu ets amic del Peter, jo sóc amic teu. I va venir, i ens vam fer amics, i ens hem tornat a trobar, i ara quan vam publicar el llibre, el primer que em va respondre entusiasmat i d'això va ser aquí Kaurismäki, no? I això és un privilegi, això és un privilegi que al mateix temps, doncs, sincerament, doncs, també implica doncs, conèixer-los, conèixer la seva obra, de vegades estudiar, jo de vegades m'he tingut que fer cicles improvisats a casa, anticipats, doncs, per estar a l'alçada dels col·loquis amb ells, i aleshores això... Dono fe que un dels èxits, diguéssim, de que aquests cineastes se sentissin molt, molt bé, molt públic, era perquè quan, en aquestes tauletes, quan els hi preguntes coses o els hi has anat preguntant, sentien que era algú que coneixia i no me gusta que me haga esta pregunta, sinó que sabies de què parlaves, coneixies l'obra i això agrada molt, diguéssim, perquè un se sent respectat, no?, d'alguna manera. Jo crec que sí, jo crec que sí. I, no sé, fa tres dies a Bolonya em vaig trobar Volkers Londors, que havia vingut aquí fa 10 anys, i li vaig regalar el llibre dels cineastes on ell apareix, i quan va veure la dedicatòria diu, mira, diu, fa 10 anys, diu, jo ja deia que el cinema no estava mort, i no està mort, diu, perquè seguim tots aquí tot plegat, no? Això és preciós, això és preciós i no té preu, diguéssim, el contacte privilegiat amb aquesta gent i al mateix temps aquesta possibilitat de compartir-los. No m'ha quedat... I ensenyar la seva obra. No hem tingut tancats, han estat molt, molt propers a tothom, no? També, deixa'm confessar una cosa que tu saps molt bé, que és que cineastes rarets, intentàvem no convidar-los. És a dir, ja anàvem a peu segur de dir aquest fa bones pel·lícules, està bé, i ens sentirem còmodes amb ell. Bueno, i jo crec que amb el 95%... Convidàvem els seus directors de fotografia... Amb el seu 95%, jo crec que ho vam encertar. Algun fiasco vam tenir, però no el direm. No ho direu. Amb la qüestió aquesta de la, diguéssim, de la internacionalització de la filmoteca, amb el fer-se conèixer més, perquè abans també hi ha, la filmoteca té una llarga història abans, molt bé. Però el Congrés de la FIAF ha estat una fita important, en tens consciència, sí? A part de la cobla, no? Exacte. No, a veure, el Congrés de la FIAF va ser una herència que em va deixar el Roc Villa sobre la taula després d'un petit conflicte internacional, perquè és que pel mig hi havia el Congrés de Pequín, de Beijing, i els xinesos van canviar a última hora de dates i això va descol·locar tot, per sort, per la Filmoteca de Catalunya, perquè va endarrerir el Congrés de la Filmoteca i ens va salvar de l'incompliment dels timings dels arquitectes, oi, Natàlia, i de la inauguració del Raval. I, per tant, doncs, va quedar perfecte perquè 2012 es va inaugurar la nova seu de la Filmoteca i 2013 vam fer el Congrés, amb la qual va ser el moment de tenir la casa ja bastant endreçada i de poder-la presentar en societat a tots els col·legues internacionals. Veníem de dos congressos anteriors que jo ja havia anat, un a Pretòria, Sud-àfrica, i l'altre a Beijing, República Popular Xinesa, el qual era lluny, complicat, exòtic i tal. La majoria de cinemateques que van als congressos són europees, el fet de venir a Barcelona era com una mena de dir tornem al món occidental. Hi va venir molta gent i vam fer el congrés aquí, i ara, si no recordo malament, hi havia 300 delegats de 90 filmoteques de 60 països, és a dir, va ser una barbaritat, no? I van venir i van sortir molt satisfets, tant de veure el Raval com de veure que s'acabava d'inaugurar feia pocs mesos el 2CR a Terrassa. Veure que teníem aquestes instal·lacions, veure com funcionava l'arxiu i tot plegat, doncs ens va col·locar immediatament en l'òrbita internacional. Jo en aquell moment em vaig presentar a les eleccions i vaig estar 6 anys en el comitè executiu de la FIAF, i això em va crear moltes connexions i sobretot moltes amistats que encara perduren, no? I això va ser molt important a l'hora de, un cop més, amb una xarxa que és de compartir,
doncs, de poder accedir a determinats cicles, a determinats cineastes, a determinades retrospectives. Jo recordo, per exemple, quan vam celebrar el centenari de Bergman, doncs aquí portem, no? I Max von Sydow. Max von Sydow vivia al sud de França, per tant no era complicat, havia estat un any i mig abans al festival de Sitges, el vaig contactar i em van dir, no, és que no puc, no sé què, i era molt gran i tot plegat. I llavors vaig trucar als suecs i un, aquí em podem portar? Diu, Katinka Fragó. Dic, perdon? Diu, Katinka Fragó, diu, és l'script que va començar amb Bergman fent El sèptimo sello i El manantial de la doncella com a actriu, com a script. I després va ser la productora de Fanny Alexander. Diu, era la seva mà dreta. Clar, és una senyora que no la coneix ningú, però que coneixia com ningú a Bergman. I va venir aquí i va ser una meravella compartir amb aquella senyora aquells dies parlant del Bergman més, més proper i més íntim. Ara, per arribar, abans d'arribar a Terrassa, jo voldria, escoltant a la consellera i veient el vídeo, que es veien les pedres, o sigui, no em vull imaginar com va ser el poder preparar el congrés i saber que estava tot a lloc, no? Però aquesta dispersió que hi havia abans, com ha explicat ella, en aquí ara hi ha una sala d'exhibicions, d'exposicions. Com ha funcionat el criteri de les exposicions, a part d'una biblioteca que està aquí, etcètera, etcètera, no? Aquestes activitats paral·leles, com funcionen al voltant de la sala de projecció? Això va ser un fruit i un regal derivat de l'edifici. És a dir, l'anhel de que la Filmoteca de Catalunya tingués una seu pròpia, doncs venia de feia molt temps. S'havien fins i tot posat sobre la taula diverses possibilitats d'on anava. Finalment es va decidir el Raval. Jo no hi era el dia de la primera pedra, no vaig poder venir. I aleshores, doncs, quan vaig guanyar el concurs, doncs, estava tot decidit, és a dir, estava decidit el barri, l'arquitecte, l'edifici. Morbosament vaig anar al Col·legi d'Arquitectes i vaig anar a estudiar els altres projectes que s'havien presentat per la nova seu de la Filmoteca, no diré res, i aleshores, doncs, això estava decidit. Quan vaig veure els plànols, hi va haver-hi una sèrie de moviments polítics, per dir-ho d'alguna manera. Fins i tot es va parlar de que l'ISEC vindria a l'edifici de la Filmoteca. Després no va ser així, van venir altres, perdó, ocupes. I aleshores el que sí que hi havia era aquest potencial de fer més coses. És a dir, la Filmoteca no tenia un espai d'exposicions, aquí estava previst, i l'en vam fer, i la concentració de la biblioteca, els fons documentals, doncs, també millorava molt les prestacions. No teníem una sala, en teníem dues, i la primera cosa que vaig fer va ser ja a l'Aquitània crear uns serveis educatius que tampoc no hi eren. És a dir, des d'un punt de vista d'institució pública, la meva feina sempre ha sigut la d'explotar al màxim aquest potencial públic que tenia les noves possibilitats de la Filmoteca. Espero que en el moment en què es pugui aprovar la llei, doncs Pablo Laparra pugui fer el mateix a l'hora de poder explotar el potencial que això implicarà, sobretot políticament, doncs, de cara al futur. La part, diguéssim, submergida de la Filmoteca, la part que costa més de fer veure, no, que és el de l'iceberg, que és Terrassa, és a dir, és l'arxiu. Els darrers anys s'ha accelerat la recuperació de patrimoni. Per exemple, hi ha una política clara sobre quines són les pel·lícules que es volen recuperar, quines urgències es tenen, què és prioritari de recuperació, i un cop s'ha fet, per exemple, quan això s'ha anat a presentar, per exemple, al MoMA, s'han presentat materials que venen dels arxius d'aquí, quina ha estat l'acollida, és a dir, quina curiositat hi ha per aquest patrimoni?
A veure, però, perdó pel riure, perquè quan has parlat de la part submergida jo pensava que anaves a preguntar per les inundacions que vam patir fa uns quants anys. No, però, no. Vaja, no. Celebro que no hagi sigut una broma de mal gust. No, encara, per tant, anem a la pregunta. Encara és clar, on estaven. No, perquè és que és això, vull dir que aquí les fotos estan molt bé, tots són molt guapos i molt famosos i tot plegat, però aquí hem passat doncs, penúries econòmiques, polítiques, aquàtiques, sí. Víriques, fúngiques, etc. No? Però bé, Terrassa. Jo tinc diversos mantres doncs, que durant aquests anys he anat repetint i un d'ells és la Filmoteca no té una seu, en té dos. La Filmoteca no és una sala d'exhibició, que també, però no és només una sala d'exhibició de pel·lícules velles fetes malbé, en blanc i negre i subtitulades en idiomes estranys. Darrere hi ha una feina de preservació del patrimoni, no? I això és el que està a la llei del cinema. I ara hauria de fer pujar la Mariona i el seu equip, que estan aquí també, perquè Terrassa... No és que també sigui la Filmoteca, és que és la Filmoteca, no? I, evidentment, no és una part tan visible, no és una part tan pública, però és una part essencial, perquè si... És a dir, si hi ha algun mitjà per preservar la memòria de com érem, doncs hi ha textos, hi ha gravats, hi ha pintures, hi ha fotografies... Però no hi ha cap segle que estigui tan ben reflectit i tan ben documentat des d'un punt de vista de la memòria com el segle XX gràcies al cinema. No? Encara que siguin fantasmes, encara que siguin ombres, són ombres que il·lustren bastant de prop com era la gent, com vestia, com es relacionava, com eren les ciutats, com eren els vehicles, etc. No? I això és el que preserva el cinema. També m'han preguntat moltes vegades quina és la pel·lícula preferida de les que conserveu. El director d'una escola mai diu qui és el seu alumne preferit, a risc de ser acusat de moltes coses terribles. No? Aleshores, la Filmoteca de Catalunya preserva el patrimoni cinematogràfic català. I el patrimoni cinematogràfic català és molt ampli, és en català, és en castellà i és en pel·lícules exòtiques que per motius diversos han aterrat en el centre de conservació i que s'han conservat. I que gràcies a aquesta tasca invisible però ingent de la preservació, doncs no només garantim que es preservin aquests materials que han arribat de diverses procedències. La Filmoteca de Catalunya és una filmoteca jove que comença als anys 80, però gràcies o degut al tancament de laboratoris doncs, tenim materials anteriors, gràcies a col·leccions privades tenim materials dels orígens i aleshores hi ha una política de conservació que estableix unes prioritats a l'hora de salvar el material més valuós, més antic i en pitjor estat. Tenim els mitjans doncs, per fer-ho. Hem fet moltes coses. Una d'elles, des de fa 3 anys, tenim un pla de digitalització sistemàtica dels fons fotoquímics, el Ferran Alberic està també per aquí, i això no és per conservar millor les pel·lícules. Les pel·lícules no es conserven millor en digital que en analògic, això és una altra mentida com una casa de pagès, però sí que, malauradament, degut a la situació del parc de sales, doncs les pel·lícules que no estan digitalitzades no es veuen. No fa gaire vam digitalitzar La ciutat cremada, que era una pel·lícula invisible, molt ben conservada, però invisible. No hi havia còpies d'exhibició. No? I d'altra banda, doncs ens hem trobat autèntics diamants o encàrrecs o troballes. Víctor Erice ens va demanar personalment a la Rosa Cardona i al Ferran Alberic que fos la Filmoteca de Catalunya qui digitalitzés El sol del membrillo i la vam presentar al Festival de Cannes. Va aparèixer una pel·lícula marroquí rodada al Marroc als anys 70, prohibida. Els materials van anar a Madrid, s'havien d'inflar 35 i de Madrid els van portar a Barcelona, va cabrar al laboratori, llavors van venir a la Filmoteca i aquesta pel·lícula doncs, la vam presentar a la Berlinale i després allà mateix, amb un sopar, hi havia el director del Centre Nacional de Cinematografia marroquí em va dir, diu, d'aquí 15 dies
i el Festival de Cine Marroquí a Tànger. Diu que aquesta pel·lícula inaugurarà el festival. No hi ha res com manar molt per decidir que al cap de 15 dies es canvia la programació i s'inaugura amb aquesta pel·lícula. Diu, i tu has de venir a presentar-la? I jo me'n vaig anar al Marroc al cap de 15 dies a presentar aquesta pel·lícula davant de cineastes i del ministre de Cultura marroquí. La directora de la Cinemateca em va dir, diu, parla de com vulguis, però no diguis la paraula censura, que no està ben vista. Però així va ser, no? No fa gaire, es va trobar, vam trobar, la Rosa Cardona va restaurar Raval, no fa gaire, l'única còpia al món que hi ha d'un documental de Jean Epstein sobre l'erupció de l'Etna el 1923. Quan els hi vam dir els francesos al·lucinaven, és a dir, el film de Jean Epstein en Espanya. No? I això venia perquè era una còpia amb un format semi-amateur, semi-professional, que la Paté distribuïa a Catalunya i un col·leccionista privat tenia aquesta còpia a l'arxiu. Clar, aquesta còpia doncs, es va estrenar al Festival de Cine Mut de Pordenone, s'ha passat a la Can Paté, a la Cinemateca Francesa, i la Rosa Cardona va anar a Lingua Glossa, que és el poble que està sota l'Etna, allà on la lava va arribar i es va aturar en allà, i aleshores celebraven el centenari de l'erupció del volcà i van passar la pel·lícula de Jean Epstein restaurada per nosaltres a la plaça del poble, a l'aire lliure i amb tota la gent del poble allà. Clar, això no té preu. Això no es veuen aquí han passat la pel·lícula, però aquestes coses... I això fa que aquesta política d'internacionalització fa que la Filmoteca de Catalunya, quan vas pel món... Ah, Filmoteca de Catalunya. Clar, perquè bueno, tot això ja entra en un món quasi de detectius, d'investigació, i segueixen trobant-se coses... I de... No, i perdona, i de... No hi ha miracles. És a dir, les pel·lícules normalment estan allà on haurien d'estar, que és a les filmoteques. El que les filmoteques no sabem és exactament tot el que tenim i què és el que val cada una de les 200.000 bobines que tenim. No? I aleshores, quan venen els historiadors, no és que ells descobreixin, és que ells posen la pista perquè nosaltres diem, ah, doncs això està a tal prestatge i estan allà. No? I aleshores, després ve el treball necessari d'entrar a quiròfano per poder després circular pel món. No? Però exactament el que volia preguntar és... O sigui, des de que existeixen les filmoteques, ja no parlo només d'aquestes, s'ha guardat bé tot i se sap... S'ha guardat el que s'ha pogut. És a dir, les filmoteques neixen als anys principi dels anys 30 i neixen perquè hi ha quatre persones sensates al món, a França, als Estats Units, a l'Alemanya nazi i a Suècia i a Londres, que se n'adonen que les pel·lícules mudes, les grans obres mestres del cinema mut, com que ja estem en el cinema sonor, no serveixen per res i s'han de destruir. I les cremaven els nitrats i les destruïen a cops de destral, literalment. I aleshores... Hi ha gent sensible a la sala. És quan apareix aquesta gent que diu hem de crear institucions doncs, que conservin aquest patrimoni. I així neixen les primeres filmoteques. El que passa és que, per motius històrics, determinats països van ser els primers, Filmoteca Espanyola va aparèixer als anys 50 i Catalunya va aparèixer tan aviat i van haver-hi les transferències de cultura als anys 80. Escolta, clar, tu que has fet molts oficis a dins del cinema, bueno, em donen ganes de... I fora. No, la veritat és que tinc ganes de preguntar, però no vols que fem preguntes tontes, però ho faré. Hay un médico en la sala, perquè això surt a pel·lícules, no? Alguna pel·lícula. Perquè no he sabut mai d'on venia aquesta expressió. A mi m'ha tocat ser el mèdico, que havia a la sala i aquest és un altre tema i sí, em va tocar al Festival de Venècia quan jo no era mèdico sinó periodista i em va tocar una vegada i això algun dia ho publicaré, em va tocar en el restaurant que hi havia al pis de dalt de tot d'una de les Torres Bessones de Nova York no sé quants metres d'alçada de la que després va caure amb una noia mexicana amb un atac d'epilèpsia, doncs que no has de fer gaire cosa, però has de fer el que has de fer en el moment precís. No? I el mèdic en la sala era jo. Val, i com que estem a la Filmoteca, clar, tu vas estar crític, professor de cinema, director de cinema i teatre, has fet documental. Què has après del cinema que no sabies com a director de la Filmoteca? Què et quedava per saber?
Ho explicaré fàcil, perquè és una pregunta... És difícil, la pregunta. No. Ah. Me la sé, aquesta me la sé. Vaig aprendre una cosa. Quan vaig fer les meves pel·lícules amb l'Elisabet Cabeza, després em preguntaven, bueno, i un crític quan ha fet això? Dic, mira, dic, és molt fàcil. Dic, quan les has fet tu i veus una pel·lícula d'una altra, quan la pel·lícula és bona és molt millor i quan la pel·lícula és dolenta és molt pitjor. No està mal. Quan va venir el president Pujol aquí a visitar la Filmoteca i que tenia molta curiositat perquè bé, és una de les característiques del personatge que vol saber tot el que passa a tot arreu i que vol estar sempre al tanto de tot, però en canvi al mateix temps tenia el convenciment de que d'alguna manera això era una institució que estava fent un... que amb les plataformes, amb la quantitat de canals de televisió, etc., amb els DVDs, etc., que tot això era una mica obsolet, que la Filmoteca no tenia massa sentit. Vas arribar-lo a convèncer? No. A veure, jo el que recordo d'aquella conversa és que li agradava molt la Zitxerís. Sí? Abans sabíem la Carmen Sevilla, però... No. I tenia una gran admiració per la Zitxerís i pels musicals de la Zitxerís. I vam parlar molt de la Zitxerís aquell dia, no? I després haig de dir una altra cosa, no? Que, és una admiració compartida. Que és que... és a dir, quan vam inaugurar la seu del Raval, no la va inaugurar el president que hi havia en aquell moment, i que, en canvi, al cap de pocs mesos van venir dos expresidents en visita institucional. Un que va venir un dia a parlar de Zitxerís va ser Jordi Pujol, i l'altre, que va venir bastant sovint, va ser Pasqual Maragall. Pasqual Maragall trucava de tant en tant vol dir diverses vegades a l'any, i venia a veure algunes pel·lícules com un espectador normal. I, de fet, quan vam fer el congrés de la FIAF, una de les pel·lícules recuperades que vam passar va ser el documental de Carlos Saura sobre els Jocs Olímpics de Barcelona, que venia del Museu Olímpic de Lausanne. El vam convidar i va venir, però ja estava delicat i estava entre el públic. Quan se'l va mencionar es va aixecar, va saludar, però no va intervenir. No? Després ha tingut que passar fins al president Aragonès, que va venir, acompanyat de la consellera Natàlia Garriga, va venir a la celebració dels 10 anys del Raval. És a dir, que vam tenir que esperar 10 anys a que un president de la Generalitat vingués a una activitat dintre d'aquest equipament. L'altre dia, justament, després de la presentació del llibre de fotografies de l'Òscar, vam passar la pel·lícula que és la continuació de la pel·lícula del Wim Wenders de l'habitació 666 o l'habitació 999, no ho recordo exactament, però en aquest cas sortia el Wim Wenders al començament i feia una intervenció una mica apocalíptica dient, diguéssim, que la gran amenaça per al cinema era la imatge digital, diguéssim, el numèric. És a dir, que això feia que la imatge ontològicament deixava de ser veritat, que era un problema gravíssim, etc. Penses que és una mica una... diguéssim, un d'aquests deliris en els quals de tant en tant va parar el Wenders, o hi ha una part de raó amb això? Jo crec que deu haver canviat d'opinió en els darrers 3 dies, perquè el dimecres, intentant tornar del Festival del Cinema Ritrovato a Bologna, ens van cancel·lar el vol, que era Bologna-Frankfurt. Ell anava de Frankfurt a Berlín, jo anava de Frankfurt a Barcelona, i ens van cancel·lar, és a dir, no ens van deixar despegar de Bologna. I aleshores, a l'hora de canviar els bitllets i arreglar tot això, darrere meu a la fila hi havia el Wim Wenders, que anava cap a Berlín. No? I en aquell moment t'asseguro que no estava gens preocupat ni pel fotoquímic ni pel digital, sinó com podia tornar a casa amb el vol aquell cancel·lat. A mi em fa gràcia perquè precisament avui, per una altra raó, he estat fullejant el catàleg de l'exposició que va haver-hi sobre el segle del cinema, que hi ha un escrit teu, i m'ha fet molta gràcia perquè, sí, d'alguna manera, no t'ho preguntaven, ho deies tu, perquè volies,
que aquesta idea de que el cinema desapareixeria per culpa de les noves tecnologies i del digital, deies alguna cosa així com que si estimaves el cinema més et valia pensar que era millor abraçar les noves tecnologies que no donar-lo per perdut. Alguna cosa així, pot ser? A veure, Rosa, treure'm un article publicat fa 30 anys és una traïció que no me l'esperava de no tu. No és una traïció perquè al revés, és que t'anticipes. No, a veure, jo hi ha una cosa que estic convençut i parlo molt, molt seriosament. És a dir, el cinema és segle XX i segle XX és tecnologia. I per tant, el cinema cada 15 anys ha canviat radicalment de tecnologia. Es va passar del cinema d'atraccions al cinema narratiu, del cinema mut al cinema sonor, del blanc i negre al color, de la pel·lícula al magnètic, del magnètic al digital, etc. I això també passa a les filmoteques. L'altre dia un periodista em preguntava si jo, quan vaig entrar aquí, em podia imaginar el que passaria en aquests moments. No, perquè és que van canviant i t'has d'anar adaptant. I per tant, doncs, a veure, el digital no és res més que una estratègia comercial. És a dir, i això les filmoteques ho saben molt bé, és a dir, preservar el digital és un desastre, perquè és caríssim, perquè és incert i perquè res ens assegura de que d'aquí 10 anys el que ara estem digitalitzant a 4K no surtin i diguin no, doncs ara a 8K o res. Ja ens ha passat, tenim coses digitalitzades amb tecnologia que en el seu moment era puntera i en aquests moments no la vol ningú. I per tant el que t'obliga és estar contínuament treballant aquests materials. Ara per ara, l'únic suport que es conserva d'una manera absolutament segura i garantida i la més econòmica és analògic. L'analògic. Escolta'm, amb els 14 anys d'estar aquí i amb els anys anteriors interessant-te o seguint el cinema, tens una idea de com això, ja no de com el cinema ha evolucionat, sinó de com has evolucionat tu en relació amb el cinema. És a dir, el cinema s'explicava, la història del cinema s'explicava a partir de grans moviments o a partir de grans productores. Després s'ha explicat a partir de la política d'autors i els autors i aquesta bogeria. Diguéssim, tot això te n'has anat desfent, has acabat trobant un altre sistema que et sembla més satisfactori o has optat per un eclecticisme així que et va bé? Jo he jurat d'unes quantes coses a la vida i una d'elles, per exemple, és de la política dels autors. Vull dir que em sembla totalment injust valorar una pel·lícula només en funció del director, i aquí a la sala doncs, hi ha guionistes, muntadores, directors de fotografia, productors, etc. I tothom que ha fet cinema sap que el cinema és un art de creació col·lectiva, no? I per tant això s'ha de tenir en compte a l'hora de valorar-lo, explicar-lo, historiar-lo, no? També hi ha pel·lícules doncs, que aguanten millor el pas del temps i han descobert, jo crec que una de les coses positives de les noves tecnologies és poder accedir a determinades pel·lícules que, si no, era complicat veure. No és cert que tot estigui en les plataformes, és a dir, quan vas a buscar segons què, no hi és. Però també és cert que a vegades trobes perles absolutament ocultes. Jo no em canso d'aconsellar que al mig de tot el batibull que hi ha a Netflix, doncs, si escarbes una mica, surt una pel·lícula que es diu Mafioso, d'Alberto Latuada, amb l'Alberto Sordi. Que és estupenda. Amb guió de Marco Ferrer i Rafael Azcona, que és una pel·lícula estupenda i que difícilment es pot veure, no? I les filmoteques també fem això, és a dir, posar en valor el festival aquest de Bolonya és el festival de les filmoteques i és una mena de fira de mostres on tothom va exposar el que ha descobert, el que ha revaloritzat, el que ha digitalitzat i veus unes coses magnífiques. L'estrella d'aquest any de Bolonya era el Napoleón de Bergans restaurat per la Cinemateca Francesa que s'havia passat al Festival de Cannes
Clar, són 7 hores i mitja d'una meravella absolutament enlluernadora. Pablo, tens feina d'això, la primera part, la segona part, encara no saben què en faran, perquè acaba amb un tríptic de 25 minuts, que són 3 pantalles, i necessiten un espai amb 3 pantalles i 3 projectors simultanis per exhibir allò simultàniament, però és una pel·lícula absolutament enlluernadora, una pel·lícula de l'any 26. No? I és... En aquesta pel·lícula hi va treballar Segundo de Chomón fent efectes especials? O... M'agrada que em faci aquesta pregunta. Sí, va treballar, però el que va fer no surt a la pel·lícula. Que són travelings, no? Estan els Descartes. Això també passa, tenim aquí responsables de muntatge, que a vegades això passa. Heu comentat... el llibre de retrats que heu fet amb l'Òscar Orengo, que no només és una carta de presentació del que han estat aquests anys, sinó que a més és un plaer que pots ensenyar, com has dit abans, a gent que surt retratada. Tu, quan el fulleges i veus tots aquests retrats, què sents? Amargor. Amargor. No, és un llibre que és... en el fons, és un llibre que és la història d'aquests 14 anys, a la Filmoteca, perquè a més està plantejat per ordre cronològic, i això sí que és una decisió meva, de dir, comencem per Vigas Luna i Jaime Camino, que van ser els padrins de la inauguració del Raval, i acabem amb Belatar, perquè l'editorial ens va dir, el gener tanquem, i l'últim que va venir el gener va ser Belatar, si no, hi hauríem afegit la Naomi Kawase, o la Nirno, o el Raymond de Pardon, que han vingut després, ja sortiran en el segon volum, no? Però és aquesta cronologia, i aleshores aquí es requerien una sèrie de qüestions bàsiques. Una, que els hagués retratat a l'Òscar allà on fos, i l'Òscar és un cazacineastes implacable per tot el món, fins i tot a Filipines. L'altra, que tinguessin la dedicatòria firmada, i les dedicatòries són absolutes, hi ha absolutes meravelles, és on descobreixes... Doncs que aquí Kaurismäkis fa uns autorretrats absolutament formidables, que Carlos Saura és un gran dibuixant, que Patrice Leconte era dibuixant de còmics a la revista Pilot, que l'autorretrat del Guillermo del Toro és una altra meravella, o hi ha frases carregades d'un carinyo monumental. No? I llavors jo em vaig limitar a afegir un petit text en el qual s'explica no tant qui és aquesta persona, sinó la relació que ha tingut amb la Filmoteca. I clar, i aquí hi ha doncs, reincidents sospitosos habituals com la mateixa Rosa, reincidents de moltes vegades com el Lluís Miñarro, com el mateix Saura, com que diguien, i n'hi ha altres doncs, que han passat per aquí però que els hem pogut atrapar i capturar, i aquí estan. No? I aleshores, clar, això està carregat de records, d'una certa nostàlgia, perquè n'hi ha una vintena que ja no hi són, i d'amics i de gent doncs, que ens ha ajudat molt amb aquesta feina, amb aquesta complicitat amb la Filmoteca a l'hora de divulgar-la. No? Jo crec que ha arribat l'hora de veure pel·lícules. Que sí, només preguntar-te... El primer cicle, a vegades dius quin va ser el primer cicle que es Vigas va programar, Luna. Vigas Luna, i l'últim... Agustí Villaronga. Això també és un... Això és premeditat, absolutament. Està estudiat, no? Sí, sí. No és casualitat. No, en absolut. Molt bé, només volia saber-ho. No, a veure, estem a la Filmoteca de Catalunya i, per tant, doncs, la nostra prioritat és el cinema català, sense perdre la perspectiva ni més local ni més internacional. I aleshores, doncs, clar, va ser una reflexió que no era fàcil trobar amb quin cineasta inaugurem la nova seu del Raval. Vigas Luna ens semblava una figura indiscutible per aquest doble joc català-universal, perquè tenia altres connexions amb altres disciplines artístiques, perquè es va prestar amb un joc molt divertit que després hem seguit fent, que és el de les cartes blanques, de buscar pel·lícules que dialoguessin amb les seves, i perquè ens va oferir una sessió absolutament memorable. No sé, hi ha algú que estigués aquí el dia de la sessió especial del Vigas Luna? Jo.
Molt bé, això és lo... la sessió especial Vigues Luna va ser una mena de jam session, sí, amb la qual hi havia, des de la pel·lícula del seu bateig rodada pels seus pares, fins a l'espot que va fer per l'Exposició Universal de Xangai, un dels seus contes eròtics per a la revista Interview, la publicitat de Freixenet amb la Sharon Stone i unes quantes coses més, no? I aleshores ell estava aquí amb un micròfon a peu de pantalla dialogant amb els projeccionistes, ara para, tira enrere, ara no sé què, ara això és l'altre, etc. Va ser memorable aquí. Jo crec que una de les coses que podem estar orgullosos és d'unes quantes sessions irrepetibles. No? És a dir, les pel·lícules es poden veure de moltes maneres i a molts llocs, però veure aquesta jam session de Vigues Luna va ser aquell dia i aquí. De la mateixa manera que, que quan va venir la nostra amiga Maria de Medeiros a presentar diverses pel·lícules, i el dia que va venir a presentar Pulp Fiction, diu, hoy no vendrá nadie porque esta pel·lícula està en YouTube i l'ha vist tot el món. Dic, Maria, t'equivoques, perquè l'ha vist tothom i està a YouTube, però amb 35 mil·límetres, amb pantalla gran i presentada per Maria de Medeiros, és avui aquí, i la sala estava plena. Sí, sí, esclar, és o la xibula que posa com a condició que vol cantar. Sí, sí, em... Què li has de dir? Què li has de dir? Jo, per acabar, perquè em sento molt orgullosa i molt privilegiada d'estar avui en aquesta taula i per el que representa dels anys d'amistat, però sobretot perquè a mi això d'avui no em sembla un comiat, a mi em sembla la constatació d'una mirada a la teva i d'un carisma que s'ha encomanat i irradiat tot el que és la Filmoteca avui. O sigui, no sé quin és el teu pròxim projecte, però estarem al cas perquè ja sé que no s'acaba aquí, no? Ja no posa temps a la teva pel·lícula. No, es continuarà, no? Continuarà, no? I molta gent aquests dies m'ho diu, bueno, ara podràs fer el que t'agrada i podràs això. Dic, no, dic, el que m'agrada ja ho estic fent i a més em paguen, o sigui, què més vull, no? A partir d'ara faré més coses, és a dir, jo crec que és bo acabar les etapes. Ja en porto unes quantes i aquesta serà una més, absolutament gratificant. Tant des del punt de vista personal com això. És a dir, si a més de passar-m'ho bé jo, he aconseguit que s'ho passi bé més gent i que les mostres d'aquest dia i aquesta sessió, doncs jo crec que és una prova que agraeixo profundament, estic doblement satisfet, però no desapareixeré, això. Bueno, tingueu clar. I ara, com que el guió en aquest sentit ja has participat de l'acte d'avui, et donaràs el privilegi de presentar, no? Sí, unes pel·lícules. No, llavors, clar, que és el que t'agrada, no? A veure, una sessió com aquesta sense pel·lícules, doncs era com un dia sin pan, no? Aleshores, què fem? Què passem? O sigui, jo ara passar-vos les 7 hores i mitja del 70 tango, no sóc tan criminal. Tornar a passar segons quin llargmetratge tampoc, i llavors vaig dir, bueno, fem un menú així lleuger de degustació i aleshores passem 4 curtmetratges. I quins curtmetratges seran? Doncs no aquí no ha sigut difícil aquesta segona decisió. A mi em va tocar batejar les sales i jo vaig dir Chomón i Laia, molta gent deia Como, Chomón i Laia, segundo de Chomón, cineasta internacional que va fer bona part de la seva carrera a Catalunya i que la Filmoteca de Catalunya doncs, té tota la seva col·lecció o és la principal col·lecció. Per cert, quan vaig arribar a Chomón li deien Le Petit Méliès espanyol. Le Petit Méliès espanyol. I quan vam anar a París a presentar la sessió Chomón amb la Mariona i amb la Rosa Cardona a la Fundació Paté Seydoux, l'endemà vam anar a veure una exposició a l'Orsay, una exposició temporal, que es deia En fer el cinema, per fi el cinema. I era una exposició fascinant amb la qual, a partir de la col·lecció de pintures i escultures del fons de l'Orsay, imagineu-vos el que és, van triar una sèrie d'obres amb les quals es notava allò de dir necessito moure'm, i el necessito moure'm és inventem el cinema, no? I aleshores a l'entrada hi havia un gran cartell i deia, diu, els dos grans mestres del cinema dels orígens, Georges Méliès i Segundo de Chomón, i vam dir, saier,
ho hem aconseguit, Le Petit Méliès s'ha fet gran, està al costat de Pierre Méliès i, per tant, feina feta. Per tant, veurem un Chaumont, un dels últimes incorporacions a la col·lecció, molt divertit, una mica festivoset, i amb unes connexions, si voleu, biològico-mèdiques, de formació professional, que em porten a l'altre curtmetratge de la sala, Laia. Laia és la productora de les pel·lícules de propaganda de la Guerra Civil fetes pel govern de Catalunya, i aleshores hem triat també una de les últimes incorporacions, que són les transfusions de sang al front. Havia d'haver-hi un Orson Welles i tenim una peça molt curiosa, no gaire vista, Hearts of Age, que és una pel·lícula de joventut que va fer encara amb edat universitària, abans de Citizen Kane, tenia 18 anys, em sembla, en aquell moment, o 19, i aleshores, gràcies a un amic, Richard Franz, amb el qual vaig fer l'obra de teatre interpretada pel Josep Maria Pou, Richard Franz em va regalar els seus fons a Wells, i hi havia una còpia amb 16 mil·límetres d'aquesta pel·lícula que vam ingressar, va depositar a l'arxiu. La Rosa Cardona la va estudiar i va resultar que era una còpia de segona o tercera generació i va resultar ser la millor còpia que hi ha al món d'aquesta pel·lícula, fins al punt de que l'edició de Criterion, de la millor col·lecció de DVDs dels Estats Units, quan va fer fa poc una edició especial de Citizen Kane, com a extra va posar aquesta pel·lícula i ens va demanar la nostra còpia, diu, sabem que és la millor còpia del món. No? I l'última pel·lícula, pues, és un curtmetratge que jo vaig dirigir fa un parell d'anys, un parell o tres anys, rodat, de fet, el 2013, quan va morir la meva mare, i és un homenatge als meus pares i no deixa de ser una pel·lícula sobre la memòria. I, per tant, jo crec que aquest quadrilàter, Chaumont, Laia, Orson Welles i els pares de l'Esteve Riambau, doncs, tanquen el programa. Gràcies per tot. Moltes gràcies per tot i fins aviat. Les dues pel·lícules inicials tornen a portar a l'acompanyament musical de l'Horacio i el Maurici, gràcies un cop més, i endavant la música, endavant el cinema i fins ben aviat. Gràcies.